Benvinguts, benvingudes. Un fort aplaudiment per la xaranga Ben Tocats. Arriben des de Vila-seca, han arribat per mar, com els Reis Mags, a les escales reials. I quina millor manera de començar doncs, un acte així, una festa per a tothom, una 31a edició de la Festa per a tothom, amb música, perquè estem de festa major, estem de festes de Santa Tecla i la música, evidentment, acompanya a totes les festes. Tenim moltes sorpreses avui preparades per viure aquesta festa per a tothom. La veritat és que és un goig, segurament tots tres estaran d'acord amb mi que és un goig veure el que veiem des de dalt l'escenari, que és aquesta gent, tots vosaltres que sou els autèntics protagonistes d'aquesta festa per a tothom i que després d'un any i mig podem tornar a estar junts per poder tornar a gaudir de les festes de Santa Tecla. I d'això precisament en volem parlar amb l'alcalde de Tarragona, el Pau Ricomà, amb el Josep Maria Cruzet, president del Port de Tarragona, i també amb l'Ignasi Canyagueral, director del complex industrial de Dau a Tarragona. Pau Ricomà, alcalde de Tarragona, bones festes de Santa Tecla, primer de tot. Bona festa per a tothom. Estem avui per això. I és el que dèiem ara, no? Veure aquesta imatge després d'un any i mig no ha estat fàcil, no és una Santa Tecla com les que estem acostumats, però ens hi estem acostant. No, efectivament, primer que res, molt bon dia a totes i tots. I passeu-vos una gran Santa Tecla. Avui és un pas endavant molt important. Recordem que l'any passat va haver festa doncs, restringida a cada un dels centres, molt ben organitzada, molt bona feina per part de tothom, però faltava aquesta sensació de trobar-nos, de ser molta gent i de fer-ho. Per tant, agrair una vegada més la feina feta des de Dau, aquest impuls, també del Port de Tarragona per acollir-nos i, evidentment, dels tècnics de l'Ajuntament que fan possible aquesta trobada, que ja és la 31a i que n'han de ser moltes més i que és un pas superimportant, però l'any que ve serà ja decisiu, perquè l'any que ve segur que la festa serà per tothom, sense cap exclusió, perquè haurem passat el Covid, perquè haurem passat, diguem, amb molt bona nota, perquè la gent ho ha fet molt bé i, per tant, avui és un dia de molta alegria i us vull desitjar a tots una bona Santa Tecla. Comentaves ara, Pau, aquesta col·laboració entre l'Ajuntament de Tarragona, entre el Port, entre Dau. Junts les coses es fan millor, més accessibles i per a tothom. És obvi, juntar és el normal, el lògic i el que estem fent. Ja fa un temps que estem treballant molt bé amb les entitats, amb les empreses, en aquest cas en Dau per aquest acte, i també amb el Port, però no només amb aquest acte, sinó amb moltíssimes coses. Jo crec que la sinergia entre institucions és determinant perquè la ciutat avanci. Per tant, jo crec que hi ha una molt bona sintonia entre el Port i la ciutat. Això fa que molts projectes tirin endavant i d'aquests projectes alguns solidaris tan bonics com aquest puguin tenir llum. Ignasi Canyagueral, director del complex industrial de Dau a Tarragona, ho comentava ara també el Pau Ricomà, l'alcalde de Tarragona, aquest model híbrid de col·laboració entre institucions i també empreses privades és molt important per poder fer un acte com el que avui tenim i que portem 31 edicions fent-ho. Sí, és la penya, no? El que marca la diferència és fer-ho tot plegats, amb la complicitat de les entitats, però sobretot, en aquest cas, de l'Ajuntament i del Port de Tarragona. Poder disposar de l'entorn espectacular, poder retrobar-nos tots físicament. L'any passat, com ho deia l'alcalde, vam fer una petita festa major a les residències i fer-ho aquí, amb aquest entorn, amb tots, amb 150 persones que han vingut de les residències i han vingut voluntaris. És una satisfacció per nosaltres com a empresa que apostem per la inclusió a dins però també a fora, doncs tornar una mica a una certa normalitat. Molta feina darrere, portem 31 edicions, molta feina enguany i suposo que molta feina per fer també. Tenim festa per a tothom per anys? Sí, tenim festa per a tothom per anys. Vull dir, el nostre compromís és inequívoc i a més, com us deia, la penya festiva Festa per Tothom és part de la nostra estratègia, no és un tema tàctic que aquest any ens ha anat bé, no, és part de la nostra estratègia a llarg termini i per nosaltres estar aquí amb tots, de nou, aplegats, i esperem que els propers anys ens puguem abraçar, ens puguem veure les cares, perquè la cara de la felicitat sense mascareta també serà diferent els propers anys. Sí, tenim festa per anys. És aquest el desig, que hi hagi aquesta festa per any, que ens puguem tornar a abraçar i gaudir d'aquesta festa per a tothom. Ho comentava ara també l'Ignasi, estem en aquest marc incomparable com és el moll de costa. Aquí tenim el mar, la xaranga que ha arribat pel mar fa un dia increïble. Josep Maria Cruzet, president del Port de Tarragona, què significa per a una autoritat com és el Port acollir una festa com aquesta?
Per nosaltres avui és un dia de molta il·lusió. Poder trobar-nos tots aquí ens fa molt de goig i fer-ho en el Moll de Costa doncs, encara més. En aquest eix que a la curta distància aquí al darrere, en aquest mateix moment, hi ha 4 exposicions en marxa, 2 museus, hi ha el teatret aquí al costat. És tot un nucli de cultura, d'espai lúdic, social de la nostra ciutat, que el Port ho posa a disposició de la ciutat i per tant poder trobar-nos avui en aquesta festa per tothom, juntament amb l'Ajuntament d'Idao, doncs per nosaltres ens fa molt de goig ser-hi i que ens hi hagin convidat a poder-hi participar. Ho comentaves ara, no? Després d'aquest acte, molta gent podrà visitar el nou Museu del Port, el Museu del Port renovat. Satisfet de com ha quedat aquesta renovació? Moltíssim. Només cal veure també, sobretot, l'acceptació entre la gent, el número de visitants, els milers de visitants que ja hem passat en aquestes primeres setmanes i, per tant, satisfets perquè sigui de grat de la ciutat i desitjant que tothom que avui és aquí després ho pugui anar a veure i gaudir-ho en aquest museu a disposició del territori de la ciutat de Tarragona. Ara una pregunta pels 3. Com van d'humor? Molt bé. D'espectacle? Que faci falta. Sí. El que convingui. I es veuen fent malabars? Nosaltres fem malabars. Home, si és per humor, sí, perquè Si es tracta per fer riure... Riurem molt, si fem nosaltres malabars. Faria una mica el ridícul, De moment deixem-ho en mans dels professionals amb l'espectacle que ens ofereixen Los Barlou. És un espectacle de circ català i ens presenten avui l'espectacle Setup. Un aplaudiment. Molt bé.
moment, micròfon. Ja està. Perfecte. Home, César! Roma! Tu. Ave, Espartacus! Los valientes, monitoren, saludadnos. ¡Muerta los cobardes! ¡Mente! ¡No cogió la cuerda! Què passa aquí? Però què feu? Què esteu fent? Estem assajant. No, assajant no, està públic aquí. Hola. A muntar! Vinga, va. Va, jo presento. Poseu la cortina. Vinga. Bé, senyores i senyors, l'espectacle és a punt de començar. Els preguem que apaguin els seus telèfons i els recordem que no està permès de fer fotografies en flash. Al mateix temps... Al mateix temps... Però què feu? Estem assajant. Què feu, tu? Jo feu? No, assajant no, assajars de covards. No, ara hem de muntar. A muntar, clar. Vinga, va, que us ajudo. Vinga, no, un enganxa allà. Un enganxa allà, un enganxo aquí. Vinga, va, moment, muntem i comencem, Vinga, que ja tenim això. Hop. No, cap allà. Cap allà. Sí. És cap allà. No, cap allà, tu. On anar cap allà, home, a muntar? Què passa? Però tu què fas amb la perruca? Tu què fas amb aquest cabell? A muntar! Vinga, amb aquesta música, som-hi!
Mateo. Sí, venga, va. Busca, que no veus que està públic aquí, i tu... No, vull això ja. El cable! No, prou. Ja està. Què? A muntar? A muntar! Bé, senyores i senyors, la pinça. Toni, falta la pinça. Per al micròfon. La pinça. Busca la pinça, està allà. Busqueu. No està la pinça. Com que no està? No està. Com que no? No està la pinça. Aguanta, que presento. Quasi, eh? Està malament posat. Salvent. Senyores i senyors, l'espectacle és a punt de començar. Els preguem que apaguin els seus telèfons i els recordem que no està permès de fer fotografies amb flash. Lo ha roto. No, ha sigut tan... Senyores i senyors, la pinça! Sí, venga, a muntar! A muntar! Vinga, home, espavila ja. Que és... Va. Què? Que no, clar. No és? Hacemos aquí. Pues, fem allò. Fem allò, Vinga, va, fem allò.
Si us podeu posar aquí, això, no heu acabat? Doncs ens heu de deixar un petit espai i tornem. Sí? Sí? Un fort aplaudiment pel tecler que ens ha ficat aquesta banda sonora imprescindible per les festes de Santa Tecla. I també em sembla que ficaran la banda sonora per fer ballar una altra de la protagonista de la jornada, que la tenim allà baix, i és la geganta, i està a punt ja de ballar, però abans volem parlar. Mira, si us poseu aquí davant, així separats, una mica de distància de seguretat. Posa't endavant. Molt bé, perfecte. Els tenim aquí col·locats. Tenim a l'Elvira Vidal, regidora de Capacitats Diverses de l'Ajuntament de Tarragona, entre moltes altres funcions. També tenim el Romà Soler, representant de la Festa per a Tothom, representant de tots vosaltres, que avui sou els autèntics protagonistes d'aquesta Festa per a Tothom. I també tenim el Josep Antoni Tipriana, president del Llegat Tarragona 2018. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Elvira, començaríem per tu. Des de l'Ajuntament, què hem de fer? Com s'ha de treballar per fer una Tarragona més accessible, més inclusiva del que és? Bé, en principi és molt important veure tantes cares, tants voluntaris, tantes entitats implicades i sobretot vosaltres, que durant aquesta situació de pandèmia de tancament heu sigut resilients. Aquesta festa ens ha de servir per obrir el cor, per obrir la ment i per obrir la ciutat, que des de luego compta amb vosaltres, sou un pas molt important, un element vital per nosaltres. La ciutat ha de ser inclusiva, ha de ser accessible i comptem amb el vostre suport. Moltes gràcies. Romà, Josep Antoni, què representa per vosaltres avui poder ser aquí, poder estar en un acte com aquest, en aquesta festa per a tothom? Ho comentàvem abans, l'any passat no es va poder celebrar per la pandèmia, hem estat un any i mig en què han estat mesos molt durs. Què representa per vosaltres avui poder estar aquí i veure el que estem veient? Doncs un acte de persistència d'allò que començàvem a elaborar en 91, fa molt de temps, i que era un missatge que volíem portar a la ciutat que la discapacitat forma part de la vida de la ciutat, no només a nivell personal, sinó familiar, ciutadà. I no vam trobar millor manera que passar la porta de la cultura popular en el moment més àlgid de la ciutat, que són les seves festes. Josep. Com deia ell, com diu ell, és un acte de persistència, és seguir projectant el discurs d'inclusió, el discurs d'adaptació. Malauradament encara no vivim en una societat madura. Això vol dir que hem de fer servir paraules com adaptació i inclusió en comptes de fer servir paraules com normalitat i igualtat, que és pel que treballem i el que voldríem que acabés sent. Doncs moltes gràcies per aquest missatge, missatges optimistes, aquests missatges d'inclusió, d'accessibilitat per a tothom. Em sembla que tenim tots els ingredients per fer una bona festa per a tothom. Tenim la música i tenim la geganta, però la tenim molt lluny. L'hauríem de fer caminar fins aquí a l'escenari. Doncs posem música perquè la geganta, la Frida, s'acosti fins aquí, fins a l'escenari de la festa per a tothom i perquè balli en aquesta festa de Santa Tecla.
ja tenim doncs aquí davant l'escenari la geganta Frida. Tornem a fer un fort aplaudiment per la geganta de la Festa per a tothom. Bé, i una de les persones que millor coneix a la geganta Frida és l'Agustí August Ferrer, dinamitzador de la geganta Frida. No és fàcil portar un gegant i suposo que una geganta com la Frida tampoc. Doncs en absolut. La Frida és fàcil de portar. Un gegant és molt difícil de portar perquè realment estem parlant d'estructures que pesen molt i que tenen un equilibri susceptible a perdre's aquest equilibri. Però la nostra geganta, la Frida, la geganta adaptada de Tarragona, està preparada tant perquè no perdi l'equilibri com perquè la pugui portar qualsevol persona. Tant si tenim necessitats especials com si no les tenim. És a dir, per als que som aquí gairebé tots coneixem a la Frida. Oi que coneixem tots a la Frida? Ja portem uns quants anys i sabeu tots que està dotada d'unes rodes que permet que pugui desplaçar-se d'una forma gairebé autònoma. El cas és que, per qui no ho conegui, resulta que la Frida té un mecanisme que és necessari perquè la portadora, el portador, la persona que sigui a dins, sobretot si usa una cadira de rodes, pugui estar incorporada al que és l'estructura de la geganta. Ara fem una petita demostració. Mireu, us presentaré un parell de membres de l'equip, que són els enginyers mecànics, per dir d'alguna manera. Aquí està el Rafa, el Pedro. I ara mireu què és el que faran exactament en el moment en què es produeix el que en diem un canvi de portador. És a dir, quan el portador és a dins, tot va molt bé, però què és el que succeeix quan necessitem fer un canvi? I és que dues persones que ja estan altament qualificades i amb un temps rècord aconsegueixen deslliurar a la persona que és a dintre de l'estructura de la geganta per donar pas a una altra portadora. I ara, si us sembla, veureu els mecanismes que s'utilitzen per poder unir la persona amb l'estructura. Veieu com tant el Rafa com el Pedro comencen a desfer uns braços articulats que estan dotats d'unes mordasses, és a dir, unes pinces que mosseguen i que subjecten d'una de les posts d'uns dels vestiments del que seria l'estructura metàl·lica amb una part de la cadira de rodes. D'aquesta manera, sempre aconseguim que la geganta vagi tal com nosaltres volem que vagi. Ara ho fem amb molta calma, ja ho veiem, estem relaxats, volem que tothom se n'adoni, que es vegi de la dificultat, però tingueu present que això quan estem en un seguici ho hem de fer molt ràpid per no entorpir la marxa del que seria la festa. Qui entra ara? La Lucía. Un aplaudiment per la Lucía, sisplau. No us l'he presentat abans, però el Magí és qui ha conduït la Frida des d'allà fins aquí. El Magí. Fantàstic, fantàstic. I ara ja veieu, en qüestió, ara ho fem potser en un parell o 3 de minuts, o potser una miqueta més, però realment quan estem entrenats ja sabeu que la Covid no ens ha deixat entrenar massa, no hem pogut anar a participar de les festes, a donar alegria, a donar una miqueta de la mostra de la realitat en aquesta vida, i amb la qual cosa estem una miqueta desentrenats. Però us puc assegurar que en condicions habituals, tant el Pedro com el Rafa, un aplaudiment per als nostres mecànics, sisplau. Yeah. Són les persones que surten més a les fotografies, la veritat. Doncs tant l'un com l'altre aconsegueixen en un minut fer aquest canvi. I ara veureu la perícia, la gràcia que té Lucía en maniobrar amb aquest espai que ens hem reservat per poder fer-vos una mostra de com és el ball de la Frida. Què és el que heu de mirar de la Frida? Li heu de mirar la cara? Sí. Li heu de mirar el cos? També. Però la realitat, la cosa més bonica i la que ens fa mereixedors d'aquesta sort que tenim de poder-la portar és que té unes rodes que són les que li donen la vida. Doncs a mi em sembla que podríem fer un toc. On són els...? Ara estava una mica perdut jo. Ho tenim... Mira, ara ja em funciona el micro, no hi ha problema. Funciona. Doncs ho tenim tot a punt. La Frida, la Lucía estan a punt. També tenim la xaranga ben tocats. Esteu a punt? Marejats una mica de la golondrina, no? Esteu bé?
doncs ho tenim tot a punt. Disculpa'm, jo no volia pas acabar sense dir... Moltes vegades ens quedem amb el fet de que la Frida va amb cadira de rodes. Alerta, està adaptada també per les persones que tenen problemes de vista, que no hi poden veure. Tenim uns walkie-talkies, que ara no els farem anar avui, perquè encara estem una miqueta en procés d'experimentació, que funcionen de la següent manera. El walkie-talkie està instal·lat dins de l'estructura i la persona invident pot rebre instruccions des de l'exterior per poder maniobrar la Frida. És a dir, serien potser, si fa o no fa, els dos extrems que tenim. També les persones que tenen dificultats auditives poden entrar, però com que evidentment el problema és la falta de visió, el principal, diguem-li que les persones amb dificultats auditives no tenen tants problemes com el pot tenir una persona invident o una persona amb cadira de rodes. Per suposat, qui té més problemes per portar-la seria una persona que vagi caminant. Per què? Perquè, com podeu observar, els vestits de la Frida estan adaptats a l'altura d'una cadira de rodes. És a dir, si fas 1,90 m vas malament aquí dintre. Amb la qual cosa ja veieu que la Frida també té les seves preferències. Donem pas ja potser a la ballada de la Lucía. Lucía, estàs preparada, oi que sí? Doncs la Lucía està preparada, la Frida també, la xaranga van tocats també. Doncs ens acomiadem amb aquest ball de la Frida. Moltíssimes gràcies per haver estat aquí al moll de costa del Port de Tarragona. Moltíssimes gràcies a tothom. Sou els autèntics protagonistes d'aquesta festa per a tothom. Gaudiu-la molt i gaudiu de les festes de Santa Tecla. Visca la festa per a tothom i visca les festes de Santa Tecla. Quan vulgueu.